Als baixos de l'edifici de la UGT, ubicat a la plaça Manuel Vázquez Montalbán al Raval, es construirà un nou centre socioeducatiu per atendre menors en situació vulnerable i les seves famílies. L'alcalde Xavier Trias ha posat la primera pedra, de manera simbòlica amb aquestes capses, d'un centre que substituirà els tres que ja té l'Associació Educativa Integral del Raval, vinculada a la Fundació Pere Tarrés. Aquest nou espai permetrà incrementar el nombre d'infants atesos fins a 110. L'èxit o el fracàs d'aquesta ciutat dependrà de si aquests xavals que han vingut, a més d'acollir-los bé, si aquests xavals el dia de demà s'integren. El projecte té un pressupost estimat de 230.000 euros. Per aconseguir la totalitat del finançament, l'AIR Raval ha obert un web per recollir fons a través del micromecenatge. Aquesta iniciativa que la Fundació i que l'Associació Educativa Integral es proposen tirar endavant i perquè estem convençuts que amb la col·laboració de tots això serà possible pels més menuts, per les noves generacions del barri del Raval. El local, d'uns 300 metres quadrats, ha estat cedit per la UGT. Es dividirà en 9 espais diferents i atendrà infants i joves d'entre 4 i 15 anys.